Senyor president cap de l'Estat, tregui l'aigua que separa els continents. No tenim les barques que calen per venir-lo a veure. No tenim les electrobombes que calen per fer una feina d'aquesta envergadura. Tregui tota l'aigua i veurà que en el fons el món està tot unit. Aquest és el meu pla. Al principi faré de treballadora domèstica en una família italiana. M'agradaria que fos una família capitalista. Vull veure de prop com són els capitalistes. No faré un mal paper, li asseguro. També podria fer de mainadera. La canalla m'agrada molt. Bé, és igual, una cosa o l'altra. Al cap d'un any de treballar, buscaré feina i faré un curs d'informàtica als vespres i, mentrestant, buscaré feina. Al mateix temps, quan ja tingui el diploma, aniré a demanar feina a una de les seves oficines i teclejaré tot el dia. De tant en tant aniré a veure a la família capitalista perquè a mi, jo, li agafo afecte a la gent, senyor cap de l'Estat. Menja vostè? Fa engrunes? Té fills? Puc venir a treballar a casa seva? Bé, el meu pla no s'acaba aquí. A còpia de teclejar em faré una experta. Em convertiré en una Ícar. No, què dic jo? En una hacker. És que aquesta paraula l'he pres tota nova i m'he equivocat. Una hacker. Entraré en l'ordinador de casa seva, senyor cap de l'Estat, i miraré tot el que té a dins. La hacker es passejarà nua per les seves lleis. Això ho desmanegarà tot, perquè les seves lleis i les seves en el seu ordinador només hi ha lleis masculines. M'asseuré en el hardware, es diu així? Amb les cames obertes i els fitxers excitats no faran cas del color de la meva pell i vindran cap a mi com mosques. D'això no en seré pas responsable jo, senyor cap de l'Estat. És la naturalesa humana masculina. De totes maneres, li aconsello que per una qüestió de moralitat tanqui l'Estat, almenys una hora. Jo em retiraré, però vostè tanqui'l, amagui la vergonya. Posaré en marxa l'èxode més gran de la història. Haig de salvar els que són com jo. Però em miro i no em veig diferents dels altres. Per què no em tracta de la mateixa manera, senyor cap de l'Estat? Per què? Trepitjo el fons. Ja he arribat. Segurament és Lampedusa Beach, la part submarina, la platja dels que hi ha a sota. Senyor tinent de la caserma de Lampedusa Beach, sol·licito asil polític. Per què em tracta diferent? Per què em tracta diferent, senyor cap de l'Estat? Per què em tracta diferent, senyor cap de l'Estat? Per què?
Hola, què tal? Vinc a fer un discurs polític. Primera vegada. Sí. Bueno, quin merder, Aquí, sí. Tanta gent, Això és molt fàcil. Molt fàcil. Oh! Hola! Discurs. Vinc a fer un discurs polític. Sí. A veure, ja... Bé, discurs. Patates, moniatos, cebes, tomàquets i pernil salat. Paper de vàter. Aquí què posa? Sobretot. Paper de vàter, sobretot. No, clar. Discurs, sí, aquest sí. Adults, adultes, adúlteris, senyores, avis, àvies, morts, mortes, mortis, reencarnats. Estem molt contents des del govern de presentar des del Departament d'Atenció a la Diversitat aquest nou paquet de lleis, paquetón, no farem la broma, amb el que volem dur a terme mesures reals per facilitar la inclusió d'aquestes persones en el teixit social del nostre país. Gràcies, ets l'hòstia. Guapa! Gràcies. No sembla la primera vegada. Vale, merci. Sempre ho vaig fer tota la vida. Gràcies. Uau, merci, de veritat. Bueno, és que des del govern voldríem aquesta candidatura, afrontant la conjuntura, en el marc de la sindicatura, adoptarem un canvi radical de postura. Així. Per favor. És que ja cansa, Això del faristol. Joder. Bé, doncs atenent a la diversitat de cultures, amb aquesta escultura, farem front en aquesta amargura de la censura, fent una bona confitura. Cap aquí, cap allà. Posarem una excavadora retro per tombar murs de 3 metres i posarem una mica d'empatia, tant de nit com de dia. Una mica d'hospitalitat i l'ingredient secret, un ratpenat. He dit l'ingredient secret. Ja el sabeu. Tots. Ells també, els fatxes, els racistes. No, però bé, és igual. Bé, el que volíem dir des del govern, nenes, nenis, adúlteres, adúltis, és que siguem poma, siguem préssec, siguem pernil salat o paper de vàter. Tenim molta confitura per fer front a la censura. Gràcies. Ets l'hòstia! Gràcies. Molt bé, molt bé, gràcies, gràcies. Bé, moltes gràcies. Moltes gràcies. Ja està. És un robot!
Nenes! Ai, sí, Nenes! sí, Ajudeu-me! ja Ja vinc, sí, ja vinc! No ens hem oblidat de dir tant que s'ha oblidat de mi. Sí, passa, sí, ja. Heu vist quines muntanyes? És increïble. Piràmides, Elisenda! Piràmides! Són monuments funeraris. Ai, se m'està omplint l'outfit de so. Mare meva. L'escorpí! Com que l'escorpí? Aquí, per aquí. Però si és una pedra! Perdona, però no. Que a les pel·lícules d'en Poirot els escorpins són així. Nena, t'espantes per res, que estem en el desert. Mira, si no és una pedra! Nena, és una pedra. Nenes, això no és el primer món, eh? Sí, ja ho sabem, que aquí pot passar de tot. L'aigua de l'aixeta no es pot veure, a mi m'han vacunat de tot i tinc el braç com un colador. Vaja, que això no és per aventura. Oi, PortAventura. Ah, sí? Que ens van passar-ho genial, allà. I per on s'entra? Per allà, que no ho veus. Aurora! Som-hi, vine cap Jo aquí. vull anar allà. Ja ho sé, però no podem anar-hi Però encara. per què? Perquè hem d'esperar el guia. El guia. Sí, Per què, guia? Jo. La piràmide de Keops és la més gran i antiga de les 3 piràmides de Gizeh, construïda com a tomba pel faraó Keops durant la dinastia quarta, cap al voltant del 2560 abans de Crist. Contràriament al mite popular, no es va construir amb esclaus, sinó que es va construir amb obrers lliures i ben organitzats. Oh, sí, maca, sí. Però per què no fem una cosa? Ens fem un selfie? Sí. Perquè si no ho pengem a l'instant no som ningú. Som-hi, va. I li enviem el teu ex. Sí, senyor, que d'ençà que va marxar a Panamà li he buidat el compte. I allà estem. Vinga, som-hi. Au. Ramsès! No ho sé. I són totes sí. Sí, tot bé, tot bé. Quina por, quina ensurt, ha sigut molt fort, això. Vine. Per aquí no ens podem quedar. Xiqueta meua, xiqueta meua,
mos ho havia de dir? Ai, que dels braços de ta mare tu n'havies de sortir. Tu n'havies de sortir. Tu n'havies de sortir. Xiqueta, xiqueta meua. Xiqueta, xiqueta meua. Xiqueta, xiqueta meua. Qui mos ho havia de dir? Ai, que dels braços de ta mare tu n'havies de sortir. Tu n'havies de sortir. Tu n'havies de sortir. Xiqueta, xiqueta meua. Xiqueta, xiqueta meua.
una nacionalitat. Fort l'aplaudiment! Que passin els concursants. Moltes gràcies. I ara comencem. Amb tots vostès farem unes preguntes i senzillament les han de respondre. És un joc fàcil, interactiu. Estem en el programa Guanya una nacionalitat. Les meves ajudants us acompanyaran per poder decidir qui serà avui el guanyador. Comencem amb la primera pregunta. Vostè, la del cabell blanc, aquella senyora d'allà. Sí, vaig a llegir-li la pregunta. Senzillament ha de contestar. Quina comunitat autònoma té més municipis a Espanya? Ni idea. Oh, és incorrecte! Quina llàstima. No estem de sort. Provem amb el segon concursant. Aquest senyor d'aquí, sisplau. A safates. Per aquí, aquest. Vostè té la sort de contestar la segona pregunta de la nit. Hola. Atenció. Quin poble espanyol celebra la festa de El Colacho? Ni idea. Oh, és incorrecte! Em sap greu. Em diuen que tenim una tercera oportunitat. Busquem bé entre el públic. A veure... Mira, aquest d'aquí. Sí, aquest senyor. Sí, aquest jove. Hola, jove. La última pregunta. Vaig a buscar bé. Aviam si hi ha més sort. Oh! La tinc. Vinga, són preguntes que tothom pot respondre. Quina pregunta? Quina denominació d'origen té el pernil serrano de Teruel? No sé. Ai, per favor, és incorrecte. Em sap molt de greu. Fins aquí el programa Guanya una nacionalitat. Fort l'aplaudiment, gràcies. Bona nit. D'on ets? D'aquí. No. D'on ets? D'aquí. Soc catalana. Ja. Però i els teus pares? El pare i la mare van marxar a Xile ara fa uns 20 anys. Ja ho entenc. Ets xilena. Ja ho deia jo. Tot i que no ho sembles. D'on ets? D'aquí? No, d'on ets? D'aquí, soc catalana. I els teus pares? Els teus pares van venir fa més de 40 anys de Budapest. Ja deia jo. Doncs ets hongaresa. Tot i que no ho sembles. D'on ets? No, d'on ets? D'aquí? Soc catalana. Ja, però i els teus pares? El meu pare va venir de l'Aratxe ja fa uns quants anys. Entesos, llavors ets marroquina. Ja ho deia jo. Tot i que no ho sembles. D'on ets? D'aquí? No. D'on ets? D'aquí? Soc catalana. Ja, però... I els teus pares?
La meva mare va venir de Romania ara farà uns 20 anys. Entesos. Ets romanesa. Ja ho deia jo. Tot i que no em sembles. D'on ets? D'aquí. No. D'on ets? Doncs d'aquí soc catalana. Ja, però i els teus pares? El pare i la mare van venir del Perú fa més de 15 anys. Entesos. Ets sud-americana. Ja ho deia jo. Tot i que no ho sembles. D'on ets? D'aquí? No. D'on ets? Doncs d'aquí soc catalana. D'on ets? D'aquí? No. D'on ets? Doncs d'aquí soc catalana. Déu, escolta bé, envia'm una senyal. Una senyal? Perquè en aquest món ja necessito senyals, saps? Vull dir, perquè arriba un moment en aquest món que fins i tot jo mateixa, de vegades, Déu meu, sisplau, necessito una senyal. La senyal? Perdona, Déu, un momentet entre tu i jo, això. Vull dir, és la senyal? Què? Hola! Ai, hola. Perdona, Perdonada. que ets la senyal? La què? La senyal de Déu. Jo? Sí. No sé qui ets. Oh! No el conec. Com que no coneix? No, Com no coneixes a Déu? jo no. Però si Déu el coneix tothom. No me l'han presentat. Què diu? Doncs el que veiés. Oh, xica, a veure, Déu, i tu amb qui creus? Jo? Sí. En Alà. Hola. No, Alà. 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 Jo amb Déu. Tu amb Alà, jo amb Déu. Però on està Alà? On està? Oh, Alà. Sí. Ui, Alà està aquí, a tot arreu. Oh, com Déu! Déu està aquí, potser està per aquí també, entre vosaltres també, Aquí. Allà també, allà, aquí. A tot arreu. Sí? Igual. Igual. Com Alà. Com Alà, mira. Bueno, a veure. Bueno, tampoc. Tampoc tan igual, però... Una mica sí, Ai! Sí. I mira, vas amb una roba llarga, Tu també. Sí, però està bé. Tapes, no? Tapo tot. Jo també. Totes les vergüences, es va. No tan igual.
Amina. Amiga, no, perquè t'acabo de conèixer, no ho sé si som amigues ara mateix, no ho sé, però... Jo, Pepa. Pepa, jo Amina. Amina. Amina? Amina, és un... Amina. Amina. Encantada, Amina. De res, Pepa, Pepa. Bé, jo, Sor Pepa. Més llarg. Ai, Pepa! Què? Que... Que m'ha agafat. Ai, qui t'agafa? Ai, qui t'agafa? Ai, Amina. Qui t'agafa, Amina? Jo vaig de sostento que faci falta, Amina. Per què t'agafa? No sé què t'ha passat. Ai, és una mica rara aquesta Amina, Et pica. Et pica. Ai, noia, jo rasco. Et pica. Ai, sí. Pica, pica, per què? Pica. Pica, pica, jo rasco. Rasca, rasca. No, ja està, no, m'estic desfent les ungles, Pepa. Ai, Pepa, som jo. Ara! Ai! Oh, què ha passat? No! Ai, ai, ai! Pepa, ajuda! Pepa! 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 Ai! Amina! Amina! Ai! Amina! Què ha passat? Cada cop no veig res. Pepa! Ai! Déu meu, això és una senyal. Pepa, estàs aquí? Pepa! Ho sento, Pepa! Un accident, Pepa! Jo no volia, Pepa. Estàs bé, Pepa? Sí, estic aquí, no? Sí. Mira, es veu que... Pepa! No, torna, Pepa! No, Pepa! Estic aquí. És que Pepa! Mira la Pepa, no puc ser Pepa! Pepa! No puc viure més, Pepa, sense tu, Pepa! T'acabo de conèixer, Pepa, però som de amigues! Tu estaves aquí i ara no! Estàs trist, Pepa! En realitat... No puc! Ai, que t'enxafo més, Pepa, que te quedaràs en nada! Pepa! No pot ser, Pepa, ajuda! Una ajuda! Una ajudita! Amina, estic aquí. Has ressuscitat? Bueno, sí, m'he reencarnat, filla, m'he reencarnat. En veritat no m'he marxat. Que ràpid, Pepa! M'he al·lucinat. Sí, m'he quedat impressionada. Pepa, què t'ha passat? Ai, Pepa, què queda? Pepa! T'he trobat a faltar, Jo també. Mira, et puc dir una cosa? Digues, a partir d'ara et diré amiga. No Amina, amiga. Perquè he sentit com una algo que... Vale, va, un moment. Bueno, amiga, Amina. Amiga, Amina. Ai, què et sembla si anem a prendre alguna cosa? No sé si tu veus. Jo, pots veure? No sé, com ho feu, això? बनेगा करोड़पति जो लाएंगे गणपति जय देव मंगल मूर्ति मोरया से मिलता सुख तेरी पूजा से मिटे हर दुख कौन बनेगा करोड़पति जो लाएंगे गणपति तेरे संग है सच्ची दौलत तेरे संग है भक्ति कौन बनेगा करोड़पति जो लाएंगे गणपति तेरे संग है सच्ची दौलत तेरे संग है भक्ति चमकाए तेरा नाम सब गाए
संग है भक्ति। संग है भक्ति। कौन बनेगा करोड़पति जो लाएंगे गणपति, तेरे संग है सच्ची दौलत, तेरे संग है भक्ति। भक्ति से बड़ा कोई धन आशीष से मिलता सुख, तेरी पूजा से मिटे हर दुख। कौन बनेगा करोड़पति जो लाएंगे गणपति, तेरे संग है सच्ची दौलत, तेरे संग है भक्ति। कौन बनेगा करोड़पति जो लाएंगे गणपति, तेरे संग है सच्ची दौलत, तेरे संग है भक्ति। करोड़पति जो लाएंगे गणपति, तेरे संग है सच्ची दौलत, तेरे संग है भक्ति। संग है भक्ति। Negre, blanc, musulmà, cristià. Incomptables guerres nascudes de malentesos i de prejudicis. Però hi ha qui és suficient fort per suportar el turment, el ridícul, la ira, l'odi, l'ignorància. Ser diferent és ser lliure de les cadenes de la por. Amb la diversitat trobarem la veritable força i una nova promesa per una humanitat nova.
Veig que en teniu ganes de més, no? Voleu fer una altra? Uns 5 minuts i tornem a començar, si us sembla. Moltes gràcies per venir i per nosaltres és un plaer perquè hem tingut un treball amb la Mer. Vine aquí, Mer, aquí, direcció artística, un treball de més de 2 mesos i mig, on ens hem trobat a la Tèxtil Race, a la sala de circ, que ha treballat tots aquests números i totes aquestes escenes i estem molt, molt contentes. No, res, volia, de veritat, tenim, jo és que em retiro, és que el que hi ha dalt de l'escenari és meravellós. Al suport que ens dona l'Ajuntament de Cardedeu, a la Regidoria de Cultura i sobretot aquest magnífic equipament que tenim, la Tèxtil Race, que fa possible aquests tipus d'espectacles, perquè fa possible que puguem treballar en sales diferents, en una sala tota muntada de circ, i això és molt important per poder aconseguir el que heu vist avui. I res més, Sònia, si vols dir... Moltes gràcies a totes. A totes. A la dedicació, a les vostres famílies, perquè també a les coses que passarem. I bàsicament, no queda clar com ho veieu, però hi ha gent que és professional i hi ha gent que no és professional aquí. Hem treballat tots com iguals i penso que hi ha gent molt jove, hi ha gent més gran i això és la riquesa de treballar a l'escenari i poder parlar de coses. I gràcies per aquesta oportunitat. Gràcies.